Como sufriu un Torrío Natura Monbus para derrotar o Andorra. O partido precisou dunha prórroga. Prórroga que forzou McGrath encestando esta tripla na última posesión do partido. Era o empate 88. Na prórroga apareceu Baczynski para anotar a canastra decisiva. Co Obradoiro un punto arriba, Andorra desaproveitou a última posesión do partido. O Obradoiro tivo que vivir a agonía dunha prórroga para dar co seu rexurdimento. Sobre todo neste partido quero quedarme con la fe en la victoria. También creo que ha sido un factor muy importante los nervios que pesan cuando vienes con una racha de 5 derrotas consecutivas. Os santiagueses chegaron a dispor de 13 puntos de vantaxe no terceiro cuarto, liderados por un Baczynski que noutra tarde espectacular anotou 30 puntos. Pero afloraron os nervios. Xermadini inchouse a mates. Menos mal que apareceu McGrath no último instante para poñelo empate 88 e forzar a prórroga. Quedaba case un cara ou cruz. En todo caso, un final épico que emocionou ata o perdedor. No podemos reprochar nada hoy al equipo. Es más, creo que hoy se ha visto un partidazo. Con récord incluído, 20 triplas anotadas polo Obradoiro, igualando a marca histórica da Liga. Os de Moncho Fernández sobrepuxéronse os seus erros, cometidos incluso polo mellor. Pones el balón en las manos de tu mejor jugador y bueno, pues esa acción en la que se perdió el balón, pero reaccionamos, fuimos capaces de llegar y evitar la bandeja. Después, si te viene a la cabeza la siguiente de Adam, es una bandeja que nos pone arriba. A canastra sensacional de Baczynski puxo por diante definitivamente Obradoiro, 104-103. E a fortuna aliouse cos galegos nun último ataque de Andorra mal defendido. O Sar volveu celebrar a vitoria. El Morabanc Andorra va perdre ahir a la pista del Rio Natura Monbus Obradoiro per 104-103 en el segon partit consecutiu dels andorrans que es decideix a la pròrroga. Tot i la derrota, els de Joan Peñarroya continuen sisens a la classificació i mantenen les opcions de classificar-se per jugar a la Copa. El Morabanc es va quedar amb la mela als llavis al multiusos Fontes d'Ossar en un partit amb alternatives per als dos equips que es va acabar decidint a la pròrroga. Els de Joan Peñarroya van tenir la iniciativa al primer quart, amb Xermadini i Betinho imposant la seva llei, però l'Obradoiro va remuntar gràcies a l'efectivitat en el llançament de 3. Ahir l'equip gallec va convertir fins a 20 de 34 intents, igualant el rècord històric de la Lliga. Els de Moncho Fernández van arribar al descans amb 9 punts de renda i en van tenir fins a 13 al tercer quart. Quan estava contra les cordes, el Morabanc va treure caràcter i va tornar al partit liderat per un Xermadini immens sota taulers, amb 29 punts i 8 rebots, i el macedoni Stojanovski, que ahir en va fer 24. El Morabanc va tenir la victòria a les mans, però un triple de McGrath va posar l'empat a 88 i va portar el partit a la pròrroga. Sada va pujar per davant els andorrans després de robar una pilota, rebre una falta i anotar els dos tirs lliures. Però una gran acció individual de Baczynski, a 7 segons per a la botzina, va fer pujar els 104-103. El colonès tancava un gran partit amb 30 punts i 6 triples. Xermadini va tenir el darrer tir, però el marcador ja no es va moure. Nosaltres hem jugat amb molt equilibri. Valorem 132 i perdem. Tenim equilibri, tenim molts tirs lliures perquè nosaltres, evidentment, hem jugat molt més a la pintura, hem jugat molt més agressius amb el nostre atac que no pas ells. I, bueno, ja et dic, si haguessin guanyat ells, felicitat. Si haguéssim guanyat nosaltres, també ens ho hauríem merescut. Després de la 14a jornada, el Morabanc es manté 6è a la classificació amb 7 victòries i 7 derrotes, empatat amb el Fuenlabrada i amb les opcions intactes de jugar a la Copa. El proper rival serà València Bàsquet, líder invicta, amb 14 victòries en 14 partits. Els vestidors dels jugadors del Morabanc no podien amagar la decepció per un partit que va tenir molt a prop i es va acabar escapant. S'ha de fer autocrítica i Betinho i Clark destacaven l'encert anotador del rival. Ens han fotut 20 triples, també, o sigui que algunes coses haurem fet malament, algunes coses d'intensitat de l'1x1, algunes coses de tàctica, algunes coses de tot, no? Quan et fiquen 20 triples és encert de l'equip rival i també és desencert de cada jugador i de la tàctica. Lo que pasó es que ellos estaban muy acertados y después de la defensa zona empezaron ya a fallar y fue que conseguimos remontar. Bueno, ha sido un buen partido. O sea, no estamos contentos por no haber ganado, ¿no? Aunque hemos quizás tenido el partido que queríamos, ¿no? Que hemos estado ahí al final del partido para ganarlo y no ha entrado el tío. Y sí, estamos tristes para que levantar cabeza y mirar hacia adelante y para el próximo partido.